Origen, fill de Déu, quan al paradís sereu, tindreu per encomanat Simó vostre criat. Estimat Simó, tinc de morir per les profecies complir. Recorda't del pare meu i hauràs part del regne seu. Deixeble Pere, sentaus aquí. Mestre, què voleu de mi? Mestre, no puc comportar que els peus m'hagueu de rentar. Doncs compliu vostra voluntat i renteu-me mans, peus i cap. Senyor, us vull suplicar una mercè molt singular. Dieu-me si sou servit. Qui serà prou atrevit per cometre tal maldat contra vostra majestat? Ningú, senyor, contra vos pot ser vil i alabós. I si jo sou el malvat que tal cosa hagi intentat, aquí me teniu present. Feu-me un gran escarment. Però bé sabeu, senyor, el que hi ha dins del meu cor, com també el sentiment que tinc del vostre gran patiment. Qui pogués ser tan ditjós que pogués morir per vos i tingués tanta aventura que el calze d'amargura que veu de veure vagués. Ai, de mi que no puc més, que entre penes i dolor a mi se m'adorm el cor. Fora. Gran és, senyor, ma tristesa, quan a vos ho sento dir, que amb deshonor i vilesa hi ha algú que us vol trair. Més si jo sóc lo malvat, vos ho prec ben humilment, davant de tota la gent, publiqueu el meu pecat. Seré jo lo malvat, autor de tan gran pecat? Seré jo, sens cordura, fill de tanta desventura? M'hauria jo maquinat tan sacrílega maldat? Cap de quadrilla seria de tan gran alevosia? Me seria conjurat contra vostra majestat? Unigènit fill de Déu, vos sabeu que Bartomeu, tant de dia com de nit, vigilant vos ha servit, com també amb la veritat en què sempre vos he amat. A vos mateix sento a dir que prest haveu de morir, amb la creu crucificat, que és perdonar el pecat. Senyor, aquest gran dolor atravessa el meu cor, que si vos heu de morir, vulleu-vos de mi servir, que jo passaré per vos aquest trànsit dolorós. Qui podrà prendre conhort de tan llestimera mort? Vostres deixebles amats quedaran desconsolats i plorant dirà Bartomeu: on és el mestre meu? Senyor, per vostra clemència, revocau esta sentència. En tant temps que veig amb vos, mestre meu tot poderós, bé sabeu la veritat, que de traïdor jo mai n'he estat. Haveu de pensar que no vull aconsellar. Primer, patiré passió que no pas fer-vos traïció. De traïció mai n'he usat. Això us ho dic de veritat. Qui de traïció usarà, de nosaltres llançat serà. Mestre meu celestial, ben sabeu-vos aquest mot. No sé res ni què vol dir si ell no es deixa percibir. De traïció mai n'heu usat. Això us ho dic de veritat. Vos que sou tan sant i bo, no us penso fer pas traïció. Ai. Digueu-me, mestre i senyor, seré jo el traïdor?
Qui mai havia vist una tal proposició, vist tal confusió, que prengui de son partit. Vist el que has fet per tota Palestrina, te dius Jesús de Nazaret, home de virtut divina. Si fos veritat el que dius, fores fill de l'home Déu viu. Més, jo dic que ets un malvat, un loco, un impertinent, que mereixes mil turments i ser ben bé castigat. Anna, home dissimulat, en els teus encantaments, jo em retiro de ton costat. Jo no sé què dius, ni què penses, ni de quin mòdul revenges. Un malfactor, un seductor, coïnt els crits de tot un poble que crida i redoble tals crits i tals alborots. Tole, tole, crucifiqui! Que moris, que moris, que moris en creu. Has de creure que mereixes la creu infame que portes i del mòdul que et comportes el mal esperit que condueix. Primer sofriré el morir, que de son costat no em vull partir. Perquè us tinc tan gran amor, no la deixaré, senyor. Oh, Joan, mon car cosí, Pere i Jaume, veniu amb mi, que anirem a l'Hort de Jericó, a Déu Pare a fer oració.